va passant gent, va passant gent. Gent també d'alguns altres països, sentit anglès, francès, i bé, és una fira que també obre sal al món. Més de 5.000 persones converteixen sal un any més en referent europeu de la cistelleria. Les fibres naturals han estat les protagonistes d'un cap de setmana que ha servit per deixar clar que es tracta d'una cita completament consolidada. La fira ha comptat amb un munt d'activitats, entre elles l'exposició dels Premis de Cistelleria Roger Albó. Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. Ja ho veien, sal ha acollit la 26a edició de la Fira de Cistelleria, una fira que posa aquest ofici artesà al centre de moltes mirades i cobra la ciutat al món. De seguida veiem aquestes obres de fibres naturals. Abans, però, fem un repàs a altres notícies destacades d'avui dilluns 7 d'octubre. Girona acollirà del 19 al 21 de novembre la jornada Sombra Transformació Urbana Repensem Girona. Són obertes als ciutadans i professionals que vulguin posar el seu granet de sorra al plantejament urbanístic de la ciutat. La Fundació Badruna i la Universitat de Cambridge han oficialitzat un acord perquè els alumnes de 6è de primària, 4 de secundària i 2è de batxillerat es puguin sotmetre a un examen extern de Cambridge de manera gratuïta que els permetrà obtenir el reconeixement oficial del nivell d'anglès. Fontejau va viure la primera victòria de la temporada del bàsquet Girona després d'un derbi contra el Baxi Manresa que va acabar 84-80. Un triomf agredolç per les lesions de Juani Marcos i Sergi Martínez. L'Ajuntament de Girona ha presentat les Jornades Professionals i Ciutadanes de Transformació Urbana, 3 dies al novembre, en què volen repensar la planificació urbanística de la ciutat, tenint en compte tots els actors implicats. La ciutat de Girona acollirà del 19 al 21 de novembre les Jornades sobre Transformació Urbana Repensem Girona, obertes no només als ciutadans, sinó també al sector professional. Des de l'Ajuntament es planteja com una oportunitat per reflexionar sobre els canvis que està experimentant la ciutat i pensar amb cura com afrontar els reptes d'àmbit climàtic i social que ens trobem en el context actual. Ens semblava necessari, imprescindible, provar obrir aquest espai de repensar la ciutat i fer-ho amb aquells agents que considerem que són els més implicats i els que més poden dir i poden aportar en aquests processos de transformació. És per això que en aquestes jornades els participants s'hi han buscat a mida. Per una banda, el Col·legi d'Arquitectes aportarà la vessant tècnica. Nosaltres creiem que quan parlem d'urbanisme, quan parlem de rehabilitació i regeneració urbana, quan parlem d'espai públic, quan parlem d'entorns, com a Col·legi d'Arquitectes, com a arquitectes hi hem de ser. La participació de la UDG va encaminada a reforçar aquesta idea de repensar la ciutat i el seu futur amb una mirada jove. Una persona que ve a estudiar a la Universitat de Girona s'hi passa 4 anys, però no ha d'estar només pendent de tenir un grau, un títol, sinó que té l'oportunitat com a persona de desenvolupar-se, de viure culturalment en projectes transversals, en voluntariat, en temes socials en aquesta ciutat. Per tant, és la nostra obligació també que dintre aquest model educatiu hi hagin jornades i elements com aquest. I per últim, la part ciutadana de les jornades pretén escoltar les experiències dels gironins i gironines. Perquè repensar la ciutat vol dir repensar amb aquells que hi viuen, aquells que en fan ús i aquells que millor saben quines són les necessitats del dia a dia. Pel que fa al format de les jornades, respon a aquesta doble lògica, per una banda de transmetre coneixement i de l'altra de recollir les experiències i les necessitats de la ciutadania i dels sectors professionals de la ciutat. Hem organitzat el programa entorn a 3 formats diferents. Per una banda, hi haurà unes ponències internacionals i nacionals, també uns grups de treball dinamitzats per tècnics municipals en què els assistents podran reflexionar sobre projectes i necessitats concretes de la ciutat. I tot això es complementarà amb unes passejades pels barris en les quals s'hi faran debats in situ per veure en primera persona els reptes i les oportunitats d'aquesta transformació urbana. L'enderroc de l'antic hostal Ribot de Caldes de Malavella està ja a tocar. L'Ajuntament adjudicarà molt aviat els treballs que faran d'aquest emblemàtic edifici un aparcament provisional, on properament esperen que s'hi construeixi habitatge social. L'enderroc de l'antic hostal Ribot de Caldes de Malavella serà aviat una realitat, amb els treballs ja a punt de ser adjudicats. Un edifici en desús situat al carrer Roca 6. El seu enderroc permetrà la construcció d'un aparcament provisional amb la intenció de llarg termini construir-hi habitatge social.
decisió i la voluntat de l'Ajuntament és enderrocar per fer uns muros de contenció i destinar-lo doncs, a pàrquing. Però sí que és veritat doncs, que hi ha una edificabilitat que la volem conservar pel dia doncs, futur i de fet estem parlant ja amb alguna fundació doncs, poder doncs, fer doncs, habitatge social per la gent jove i per la gent gran del nostre municipi. El projecte inclou l'enderroc complet d'aquest edifici emblemàtic al municipi i que un cop va tancar va ser adquirit per l'Ajuntament. Un problema de luminosi és el causant del seu futur enderroc. Un cop s'hagi completat, es procedirà a l'anivellament del solar, l'execució d'un mur de contenció perimetral i la instal·lació d'una nova tanca on abans hi havia la façana. És un enderroc doncs, una mica complicat perquè la planta de dalt, la superior, s'ha de fer pràcticament doncs, a mà, perquè de fet doncs, hi ha cases doncs, colindants i per no afectar-los. Això doncs, ens ha encarit doncs, l'obra, però bueno, ja està tot solucionat i ara doncs, falta executar doncs, aquest enderroc, que com he dit doncs, serà ben aviat. Un projecte que, tal com assegura l'alcalde, és molt esperat per la població de Caldes, ja que facilitarà l'aparcament al centre del poble i també beneficiarà els seus comerços. Aquí doncs, hi ha una afluència, doncs, hi ha Correus, el carrer Major, les Rambles, estàs ben bé al mig del poble i podràs aparcar gratuïtament. De fet, la intenció de l'Ajuntament de Caldes és que sigui gratuït i la gent però necessita llocs per aparcar. Això és veritat, tenim dos pàrquings grossos aquí molt propers i ara amb aquest serà el tercer pàrquing. Balliu apunta que aquest projecte també serà beneficiari per al carrer Josep Soler, amb la col·locació de dues rampes d'accés a l'aparcament des d'aquesta via, la darrera que queda per urbanitzar el municipi. Un acord entre la Fundació Vedruna i la Universitat de Cambridge permetrà que tots els alumnes que acabin sisè de primària, quart de secundària i segon de batxillerat de qualsevol escola Vedruna de Catalunya surtin matriculats amb un títol d'anglès oficial. La Fundació Vedruna Catalunya Educació, que compta amb 39 escoles de Catalunya, ha fet una aliança estratègica amb la Universitat de Cambridge. Amb aquest acord, els alumnes de sisè de primària, quart de secundària i segon de batxillerat, quan finalitzin el curs, es sotmetran a un examen extern de Cambridge de manera gratuïta i obtindran el reconeixement oficial del nivell d'anglès. Nosaltres volem tenir una millora contínua en l'aprenentatge de l'anglès, busquem una excel·lència qualitativa en aquest aprenentatge. Per dur-ho a terme, les escoles Vedruna també formaran els docents d'anglès amb la metodologia de Cambridge al llarg d'aquest any. La Universitat Anglesa, que porta més de 100 anys duent a terme els seus exàmens oficials amb una metodologia pròpia, l'explicarà a més de 140 professors i professores del Vedruna per tal de poder-ho traslladar a l'escola catalana. Des del centre informen que no es canvia la forma d'ensenyar, sinó més aviat els materials. El benefici principal qui se l'endú és l'alumne, perquè clar, poder sortir de l'escola amb una titulació oficial sense fer res més, és a dir, directament tan sols pel fet d'acabar quart de secundària o segon de batxillerat, tindran un títol oficial. Tots els alumnes, de forma gratuïta aquí a l'escola. Llavors, clar, això és un benefici per a ells, perquè vagin on vagin el dia de demà per treballar, és un títol que està acreditat. Així doncs, uns 22.000 alumnes de 34 municipis de Catalunya, és a dir, el 100% de l'alumnat de la Fundació Vedruna, en finalitzar cada etapa, sortiran també amb una titulació oficial, augmentant també el prestigi de la Fundació i expandint la metodologia de Cambridge. El 4 i 5 d'octubre es va celebrar a Girona el Youth Forum, un projecte dirigit als joves per promoure una Europa més verda a través de la comunicació d'accions sostenibles a l'euroregió Pirineus-Mediterrània. El projecte ha permès als joves conèixer polítiques com el Pacte Verd i proposar accions per un futur climàticament neutre. El passat 4 i 5 d'octubre, en el Centre Cultural de la Mercè, es va celebrar el Youth for Green Euroregio Future, un projecte dirigit als joves que neix amb l'objectiu de promoure una Europa més verda a través de la comunicació d'accions a l'euroregió Pirineus-Mediterrània. En aquest sentit, busca explicar als joves quines polítiques s'estan duent a terme des d'Europa per avançar cap a la sostenibilitat. I el més important, que aquests joves facin arribar propostes concretes sobre quines accions creuen ells que s'han de fer des de la Unió Europea per aconseguir un planeta millor.
I doncs aquest projecte també afegint a l'associació de mitjans locals que és l'AMIC, tant a Catalunya, Catalunya Nord, Occitània, que a Balears, està per fer la sensibilització dels joves a la política de cohesió. En el moment en què es decideix el nou Parlament Europeu, a la nova Comissió Europea, els demanem de participar, de donar el seu punt de vista, les seves idees per millorar i com aportar també aquesta política de cohesió a tots els territoris. Van ser una vintena de joves que van participar en les diverses dinàmiques del projecte Youth for Green Euroregio Future. Aquestes els van permetre saber en què es tradueix el Pacte Verd, que es va firmar el gener del 2020 i en què consisteix un paquet de mesures que busquen que la Unió Europea sigui climàticament neutra al 2050. Unes sessions que van fer obrir els ulls a molts dels joves. Llavors, crec que hi ha molta feina a fer, però si ens donem compte d'aquesta importància i comencem a dur a terme mesures immediatament, podrem arribar a una solució mitjanament correcta. No? Sempre diem l'expressió "no hi planeta B", i és el cas, i som la generació del futur i també som la generació del present. Estem visquent les conseqüències del canvi climàtic i no em vull imaginar com serà d'aquí 10, 15, 20 anys, no només per mi, sinó també per les futures generacions a venir, no? A venideres. La iniciativa, que té una durada de 12 mesos, va iniciar-se el novembre de 2023 i finalitzarà aquest mes. Un projecte que ha tingut un pressupost de 283.000 euros i està cofinançat en un 80% per la Unió Europea. Rodellots de la Selva va acollir divendres la segona edició de la Jornada de Benestar Emocional de la Comarca de la Selva, enguany centrada en l'activitat física, i que va comptar amb la participació de més d'un centenar de professionals. Cultivem el benestar emocional ha estat el lema principal de la segona edició de la Jornada de Benestar Emocional de la Comarca de la Selva, una cita que es va celebrar divendres a Riudellots amb la participació de més d'un centenar de persones. Aquest any la jornada s'ha centrat en l'activitat física com a element indispensable per millorar el benestar. Doncs aquest any ho hem volgut centrar en l'activitat física, perquè ens vam trobar l'any passat que realment hi havia moltes experiències del territori i ens va costar molt triar, no?, quines presentàvem. Doncs aquest any hem decidit fer una temàtica més concreta, que és l'activitat física, i a partir d'aquí doncs explicar aquestes experiències. Concretament se n'ha explicat 5 experiències del territori, dirigides als assistents que han participat a la jornada. Entre aquests, professionals dels diferents àmbits i sectors que han pres part en aquest treball transversal i multidisciplinari, amb la finalitat d'abordar les necessitats del territori des d'una perspectiva col·lectiva. Doncs aquestes jornades ens serveixen una mica per posar en comú aquestes experiències que es fan a diferents municipis i que puguem conèixer uns als altres la feina feta. I a la vegada, doncs, fer-ho des d'aquest benestar, tant professional com també per encomanar-lo a la resta de la població amb qui treballem. La jornada ha comptat amb una primera part que ha servit per donar a conèixer aquestes 5 experiències i una segona part més pràctica, on els professionals han pogut compartir activitats dirigides a cada col·lectiu. Finalment, la diada ha clos amb la ponència d'Anna Ibáñez, especialista en medicina de l'esport. Més de 5.000 persones han convertit Salt un any més en referent europeu de la cistelleria, un cap de setmana ple d'activitats entorn de les fibres naturals. Ahir es va tancar la 26a edició de la Fira del Cistell de Salt, que ha convertit un any més aquesta ciutat gironina en la capital europea de la cistelleria i les fibres naturals. Hi ha mostres de cistelleria tradicional, mostres artístiques, hi ha els premis també de cistelleria en circa, i bé, és una fira que pots trobar-hi des de tallers, exposicions, artesans, una fira molt completa a nivell d'artesania, de teixits vegetals. Un cap de setmana replet d'activitats que ha fet que per la plaça de Salt hi passin unes 5.000 persones, una xifra que demostra la bona salut d'aquesta fira de referència. Gent també d'alguns altres països, sentit anglès, francès, i bé, és una fira que també obre Salt al món. L'entrega dels premis de cistelleria Roser Albó va posar el punt final a les jornades. La peça maleta de la mallorquina Montse Valls, feta amb palmes de garballó, va ser l'escollida. El jurat en va valorar sobretot la utilitat de la peça per la seva funció de maleta, és a dir, per portar-hi roba i objectes. Això sí, va ser l'obra guanyadora de la modalitat artística creativa la que més va captivar els visitants, sorpresos per l'habilitat dels artistes francesos Karen Gossard i Corentin Laval per representar un bosc.
Les activitats paral·leles a la fira que s'han celebrat durant tot el cap de setmana també han sigut un èxit. Una prova d'això n'és l'aperitiu fet dissabte per les cuineres de Salt, que en pocs minuts va exhaurir les 250 racions que havien preparat, o la bona acollida de la plantada de gegants i el ball de cavallets que es va fer a la tarda. A l'espai el temps no passa en hores, passen somriures, passen il·lusions, en emocions, passa entre i perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stain, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Aquest 12 d'octubre viu la 22a Fira del Bolet de Llagostera. Vine a gaudir en família del concurs de caçar bolets, de show cookings, del mercat artesanal, de la demostració d'oficis antics i de moltes activitats relacionades amb el món dels bolets. Recorda, el 12 d'octubre vine a la Fira del Bolet de Llagostera i del 12 al 27 d'octubre gaudeix els menús de les jornades gastronòmiques. Consulta la programació a www.llagostera.cat. Què tenim en comú tots els gironins? Valentia. Una manera de ser i fer, tan nostra com el Diari de Girona. Per això, quan informem, ho diem tot. Quan opinem, ho fem sense por. I donem veu a tothom. I ho fem de valent. Diari de Girona. De Girona, de valent. Per mi la girocleta és una manera de desplaçar-me i de mantenir-me en forma. El meu mitjà habitual de transport a Girona. Salut per mi i per la ciutat. La girocleta és una alternativa al cotxe. Vaig agafar la girocleta l'any 2009 perquè vaig pensar que era una manera molt fàcil de moure'm per Girona. Cada vegada hi ha més parades i bueno, no he d'agafar ni cotxe ni bus i m'agrada molt. Jo la girocleta me la vaig fer, doncs, mira, justament quan vaig venir a viure a Girona, fa 15 anys, perquè, bé, vaig trobar que era que ho necessitaria dia a dia. Arribes molt més ràpid a tot arreu a Girona. Quan el meu fill va fer 16 anys, tots dos ens van fer la girocleta, perquè així podem moure'ns per Girona tots dos d'una manera molt més sostenible. Amb la girocleta m'estalvio molt els aparcaments, les zones blaves... Me la vaig fer fa un any, perquè sempre li agafava la targeta a ma mare i com que l'utilitzàvem tant, ja vaig fer-me-la jo per mi. Puc agafar-la quan vulgui, arriba a totes les parts de Girona que em cal anar, casar els amics, la feina... És molt útil. La meva filla tenia les dents fatal. Tinc sobremossegada. Em feia sentir bastant incòmoda. Que se sentin segurs, que somriguin i confiïn en ells mateixos. Ortodòncia, estudis, tot l'amor que li pugui donar, li donaré. 35 anys tenint cura de la salut dental i la relació amb els nostres pacients. Ha millorat la meva autoestima al final. Vital Dent. I arrenquem els esports parlant del Girona. El conjunt de Michel va aconseguir una victòria apoteòsica a Montilivi després de superar l'Atlètic en el temps de descompte. Els gironins ens van imposar per 2-1 als bascs, amb un gol d'Estuani de penal al temps afegit en un partit boig marcat per 3 penals aturats per Gazzaniga que el VAR va assenyalar. El bàsquet Girona també va vèncer en la seva estrena a Fontejau. El conjunt de Fotiscat Sicaris va superar el Baxi Manresa per 84-80 en un bon partit col·lectiu que els va permetre aconseguir la primera victòria de la temporada. Un triomf agradolç després de les lesions de Juani Marcos i Sergi Martínez. Fontejau va poder celebrar la primera victòria de la temporada del bàsquet Girona, després d'un derbi trepidant que va tenir com a protagonistes a noms propis com el de James Nagy i Ferrando, dos debutants perquè en la primera jornada a Màlaga no van poder jugar.
D'aquesta manera, per primera vegada, els gironins van aconseguir derrotar el Manresa després del retorn a l'ACB. Pues, bueno, hemos salido el partido con muchos nervios en los primeros minutos del primer cuarto. Hemos cometido unos errores que hablamos toda la semana porque contra ellos es muy peligroso, es un equipo que aprovecha las pérdidas de sus rivales y te castigan. Pero a partir de ahí yo creo que hemos jugado, hemos defendido primero muy bien, hemos controlado el rebote y además hemos ido en el rebote ofensivo, que era nuestro plan de partido, por dos cosas. Primero, que tenemos que mejorar el porcentaje de nuestro rebote ofensivo. Y segundo, más importante, que ellos no corren como a ellos les gusta correr las líneas. El Baxi Manresa va arrencar amb l'accelerador apretat, dominant els primers 15 minuts, amb un màxim avantatge de 9 punts al primer quart. Tot i això, els locals van despertar i mitjançant la intervenció de Nagy, l'efectivitat ofensiva i la duresa defensiva van donar la volta al marcador, marxant al descans amb un avantatge de més 6 punts, per 44 a 38. Valor altísimo, ¿no? Un valor porque lo he dicho antes, ¿no? Que estoy súper contento cómo hemos llevado el partido. Porque somos un grupo joven, los nuevos tienen que entender, todavía no lo tiene pillado 100% cómo va la liga. Estoy súper, súper contento porque es un rival muy pesado. Si ellos juegan, te apretan y otra vez falla, no pasa nada, rebote ofensivo. Entonces, del momento que te despistes, te puede ganar. Y podía pasar en los últimos minutos. A la represa, els manresans van fer un pas endavant i van poder igualar el duel. Tot i això, mitjançant un bon treball col·lectiu i coral, els blanquivermells van poder extreure el resultat final de 84-80. Així doncs, després de dues hores i mitja de partit i de bon joc en estones, sobretot el segon quart, i d'una gran versió col·lectiva molt sòlida, els gironins van assolir el primer triomf del curs en el retorn a Fontejau. Una victòria amb un regust agradolç degut a les lesions de dues peces claus en el conjunt gironí, com són Sergi Martínez i Juani Marcos, que estan pendents de proves mèdiques. I tanquem els esports parlant de més victòries, ara en bàsquet femení, perquè l'Uni Girona també va guanyar en el seu debut a Lliga Femenina Endesa. El conjunt de Roberto Iñiguez va treure caràcter per superar el Cadí la Seu per 77-80 en un maig que van certificar Lundquist i Gravide en el tram final. Un equip gironí que arribava amb molts dubtes a l'inici de la competició domèstica, després d'un balanç negatiu en la pretemporada. A les gironines els hi va costar entrar al partit, amb molts problemes per anotar, però amb el pas dels minuts van anar fent pas endavant per encarrilar el duel. Chloe Bibi i Maya Caldwell, amb 20 i 19 punts respectivament, van liderar el conjunt gironí. Al descans, l'Uni mantenia un marge interessant de cara a la segona part amb el resultat de 30-43. Després del pas pels vestidors, les locals van sortir amb un altre ritme i avisaven a l'Espar amb un parcial de 8-2. Tot i això, l'equip gironí va treure caràcter col·lapsant l'atac local i mitjançant la punteria de Bibi i l'experiència d'Igravide van frenar l'ímpetu del Cadí. D'aquesta manera, l'equip gironí va aconseguir una victòria molt treballada per estrenar-se a la Lliga Femenina Endesa. Sense temps per desconnectar, les gironines es desplacen fins a Armènia per debutar en una altra competició, en aquest cas en l'Eurocup. Les gironines s'estrenaran dijous, a partir de les 6 de la tarda, davant l'Irevan Foxes. Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat de l'informatiu. Salt s'ha convertit un any més en referent europeu de la cistelleria. Més de 5.000 persones han passat aquest cap de setmana per la Fira del Cistell, una xifra que demostra la bona salut d'aquest certamen de referència entorn de les fibres naturals. Girona acollirà del 19 al 21 de novembre la jornada sobre transformació urbana Repensem Girona. Són obertes als ciutadans i professionals que vulguin posar el seu granet de sorra al plantejament urbanístic de la ciutat. La Fundació Badruna i la Universitat de Cambridge han oficialitzat un acord perquè els alumnes de sisè de primària, quart de secundària i segon de batxillerat es puguin sotmetre a un examen extern de Cambridge de manera gratuïta que els permetrà obtenir el reconeixement oficial del nivell d'anglès. Fontejau va viure la primera victòria de la temporada del bàsquet Girona després d'un derbi contra el Baxi Manresa que va acabar 84-80, un triomf agradolç per les lesions de Juani Marcos i Sergi Martínez. Amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda.